No deixem aquesta ciutat perquè han exigit el final definitiu dels combustibles fòssils. Amb aquest objectiu, més d'una quinzena d'organitzacions ecologistes i socials de Balears han demanat avui capvespre aquí a la ciutat que els líders mundials planifiquin la transició cap a una energia neta de manera ràpida i també justa. Aquesta protesta, convocada pel moviment de joves pel clima conegut com Fridays for Future, ha tingut rèpliques arreu del món. Aquí a la plaça Major, més d'un centenar de persones han denunciat que les emissions mundials de diòxid de carboni continuen en alça. Critiquen a més que els líders mundials i també els d'aquí de les illes ignoren el problema climàtic i aposten pel creixement sense límits. I el primer que hem de fer és deixar d'utilitzar combustibles fòssils. Estem emprats per avui, arreu del món, fer combustibles fòssils és totalment veraç, perquè són els combustibles fòssils els causants principals del canvi climàtic actual. A nivell de les Illes Balears tenim un govern que aposta pel creixement, tenim que decréixer el model d'aviació, de creuers i de transport, i el govern que tenim actualment fa tot el contrari, que és portar més creuers, portar més avions, més turistes.